Crida 158. Ara que som al més que el fred, de Guillem de Berguedà. Senyor feudal i trobador, fill gran i hereu del vescomte de Berga. Assassinà el vescomte de Cardona a traïció i es veia obligat a viure amagat a Occitània durant molts anys. De retorn a Catalunya, desavinences amb el rei Alfons I l'obligaren a buscar protecció en la cort d'Alfons VIII de Castella. El gruix de la seva obra se centra en atacar i insultar els seus enemics, a vegades amb sornegueria i insinuacions que busquen ridiculitzar els seus contrincants, a vegades amb ràbia manifesta. Ara que som al més que el fred, amb neu si vent, ens escomet, dic traïcions que ha de fos mon sogre el fotut vell tinyós, ja que amb ell no em prova el cap dret, a cops es passa farenet i amb el cavall matagelós. I també amb el totpoderós, que sap tots els meus trets i pors, car cap amic favors no ret tret de ma sogra, si m'ho admet. Noble dama de gest formós, la més bona entre les millors, i qui m'ho nega és un ximplet, que ningú no em toqui el boctet, ni un cavaller, ni 5 ni 7. Si gosen dir-me de tractosca, vella sogra, no sou vos la més gentil d'aquest indret? Per la fe que us tinc i em sotmet, m'hi enfrontaré de dos en dos. Sogra, que per vos estic joier, humil i franc, gens vanitós, quan el penós refermo moret, en lluita un combat estret. De batallar estic tan frisós que els enemics, si un lleó fos, no provocaria menys que el fred. Arnaudó, sigues bon genet i vés a veure el rei de pet. Juglant no et mostris temorós i vés a dir-li ben veloç que no em garregi en fort retret. Davant seu defensaré el plet i allò que diu faré celós. Vull a la cort salvar el meu dret i que el rei jutgi, rigorós. Si algú em diu descregut, pobret, a sang o mort, el repto diós. Ens llegim a Vull Escriure i a les xarxes socials durant tota la setmana. Bona escriptura!